Molt bon dia, senyores i senyors. 9 d'octubre, dia de la Comunitat Valenciana. Encetem així un programa on anem a estar amb tots vostès per a dur-los a les seues cases totes les celebracions en este matí festiu en el que rememorem el nostre naixement com a poble. I enguany, per a estar encara més a prop de tots vostès, hem visitat el carrer. Estem així a la Catedral de València. Pau Lamas, molt bon dia. Molt bon dia, Carme. Felicitats a tots els valencians perquè avui és el dia gran de la Comunitat Valenciana i volem compartir amb tots vostès tot el que passe així al centre de la ciutat de València. Per això hem fet un ampli dispositiu en cada racó perquè no es perdin detall de totes les celebracions que en són moltíssimes. Per on començarem, Carme? Començarem hacia el costaet, començarem pel Palau de la Generalitat, on d'ací no res tindrà lloc l'acte més protocolari, més oficial, podríem dir, d'este 9 d'octubre, l'entrega de les altes distincions de la Generalitat. Però després acompanyarem, com no, com cada any, a la Reial Senyera en aquesta processó cívica, una processó cívica que comença a l'Ajuntament de València. Estarem també ahir en directe al Ajuntament de València, un dels centres d'atenció d'este matí de festa, i veurem com baixa la Reial Senyera per aquest balcó que estem veient ara en imatge recta, com mana la tradició. Després l'acompanyarem poquet a poquet, de manera molt tranquil·la pels carrers de la ciutat, perquè assistirem en directe també a la processó cívica. Les autoritats i tot el poble valencià estarà acompanyant la Reial Senyera pels carrers de la ciutat. Mireu quines dampes més boniques, són carrers que en aquests moments encara estan tranquil·lets, però que d'ací no res seran testimonis un any més d'eixa processó. En definitiva, estan rememorant el que va fer el rei en Jaume ara fa 773 anys, quan va entrar per estos carrers de la ciutat de València per a conquerir la ciutat i que va significar el nostre naixement per al poble valencià. Estem veient imatges del carrer La Pau. Ahir estarem en directe, veurem com passa la Reial Senyera de camí a la plaça Alfons el Magnànim, on està l'estàtua del rei en Jaume, un altre dels protagonistes d'este dia tan especial perquè, com hem dit, ell és el que va fer possible que siguem un poble, el poble valencià. En aquesta estàtua, precisament en l'estàtua eqüestre del rei en Jaume, en la plaça d'Alfons el Magnànim, es farà aquesta ofrena floral al rei. I recordem també que un altre punt important és on estem nosaltres, és la Catedral de València, on abans s'haurà oficiat també el Te Deum, aquest himne d'acció de gràcies. Ahí esteu veient la postal del Micalet, perquè, això sí, anem a dur-los a les seues cases no només totes les imatges, totes les postals, sinó també els testimonis del poble valencià que avui al carrer, i també dels que no són valencians però que se senten d'ací de la terra i que volen, com no, acompanyar la nostra senyora en este dia gran de tots els valencians. Però anem ja a començar. Si te sembla bé, Carme, el que anem a fer ara és connectar amb Letícia López. Ella està en el pati gòtic de la Generalitat Valenciana. Letícia, com està l'ambient per ahir? Hola, molt bon dia. Efectivament estem en el Palau de la Generalitat. Un acte que seguirem en directe, que és protocolari, però també està ple d'emocions, perquè tots els premiats iran a rebre aquesta distinció de mans del president de la Generalitat, Alberto Fabra, i després un portaveu dels premiats farà un discurs que sempre, Carme, està ple d'emocions i de tendresa. Així és. Quan acabi aquest acte oficial, ràpidament anirem a l'Ajuntament de València perquè allí comença l'acte, podem dir, més popular, i és aquesta processó cívica on tot el món acompanya la Reial Senyera pel seu passeig pels carrers de la ciutat, i anem allí per a veure com estan les coses precisament on es custodia, es guarda la Senyera, a l'Ajuntament de València. Allí està la nostra companya Amparo Fernández, a qui ja saludem. No hi ha cap núvol en el cel, així que convidem a la gent, al públic, a eixir al carrer, a disfrutar d'este matí de festa un 9 d'octubre, que sembla que serà calorós, perquè poc falta per a les 10 del matí. La veritat és que ja fa caloreta, O sigui que imagina't tu a les 12 quan estiga la bandera pels carrers de la ciutat. Donen fe que ja fa caloreta i els convidem a eixir a participar en estos actes del 9 d'octubre, que, recordem, començaran d'ací no res, en ja uns minutets, allà al Palau de la Generalitat, on s'entregaran aquestes altes distincions, unes altes distincions que es van constituir al 1986 i que la veritat que premien a personalitats i també a institucions que treballen per la nostra terra i que en definitiva s'han fet un nom propi dins de la seva professió, dins dels esports, de la cultura, de la societat. La veritat és que cada any els premis són molt variats i ahí estem veient l'escenari d'aquest primer acte, el Palau de la Generalitat.
Són persones i institucions que han treballat de valent per tal de ficar a la comunitat valenciana en un joc de privilegi. Hola de nou, amb tots vostès en aquesta retransmissió especial del 9 d'octubre. Hem deixat darrere ja el primer acte del matí, l'acte més protocolari i més institucional que ha tingut lloc al Palau de la Generalitat, com sempre, l'entrega de les altes distincions i el discurs del president de la Generalitat. I ara, d'ací a 3/4 d'hora aproximadament, comença la processó cívica d'este 9 d'octubre. Però primer el que farem serà veure com està la Reial Senyera. Entrarem dins de l'Ajuntament, entrarem dins de l'Arxiu Municipal. Unes imatges que no tot el món té possibilitat de veure-les, però nosaltres estarem ahí. Tenim càmeres desplegades per tota la ciutat, dins també de l'Ajuntament de València, i el que farem serà seguir els passos de la Reial Senyera. Des del moment en què isca del seu lloc habitual, de la seva casa, l'Arxiu Municipal, el moment en què baixarà pel balcó de l'Ajuntament. I després enfilarà el carrer de Sant Vicent per fer la següent parada a la Catedral de València, on s'oficiarà el Te Deum. Ahí estan veient, com es comentàvem, la senyera que està esperant ja recórrer després de la Catedral de València, per ahir pel carrer de la Pau, com estan veient. Acabarem a la plaça d'Alfons el Magnànim, on es farà aquest homenatge a l'estàtua eqüestre del rei Jaume I. Una ofrena de flors que ve a destacar el paper de Jaume I en la conquista de València. I també el que farem serà un reportatge, Carme, que és molt interessant, perquè molt també... Interessant. Conta'm, de què va? És interessantíssim, la veritat és que no s'ho poden perdre. Es diuen Els Valencians de la Pepa i conta el viatge que van fer fa 200 anys un grup de diputats valencians a Cádiz per a participar en la redacció de la primera Constitució i també en les primeres Corts. És molt interessant, van a descobrir vostès coses interessantíssimes, com per exemple, Pau, no sé si ho sabíeu, que gràcies a estos diputats se va abolir el règim feudal, per exemple, es va mantindre viva també el Tribunal de les Aigües i van crear la llavor per a fins i tot acabar amb l'esclavitud a Amèrica. Per tant, no els avancem més. És interessantíssim el reportatge que ha elaborat un equip del programa Dossiers d'esta casa i es diu Els Valencians de la Pepa. Després, nosaltres tornem. Tornem perquè vostès no es perdin detall de res d'este matí de festa, el 9 d'octubre. Fins ara.